Hola Martina, com estàs? Jo aquest dissabte començo una nova aventura a l'esplai. Ja et deus imaginar de què et parlo, el meu primer curs com a premonitora. Les companyes del grup tenien molt clar que volien ser monitores i jo dubto molt si ho faré bé. Sobretot perquè alguns han decidit no continuar, però al final m'he animat a fer-ho. L'Arnau i la Irene han estat els meus monis d'aquest any i ens han engrescat molt a continuar amb el projecte de l'esplai. Ara ja com a monitors, per cert, s'han casat. Fa molts anys que els conec i són tots uns referents per mi. Per això m'encantaria continuar per aquest camí. Quins nervis, no? Estic una mica espantada, perquè l'any que ve també tinc la selectivitat i després vindrà a la universitat. Però sóc capaç de fer-ho, veritat? Segur que sí, perquè jo em vull comprometre amb l'esplai i els infants i joves que en formen part. Per cert, estem molt a tope amb el territori, perquè hem anat a la troca jove aquest any i ens ho hem passat superbé. A la reunió d'inici de curs ens han dit que hi ha reunions territorials. Tinc ganes d'anar-hi, a veure si em trobo amb la gent de la trobada i així conèixer una mica millor el moviment. Se suposa que estàs llegint aquesta carta 8 anys després que l'escrivís i tant de bo hagis gaudit molt l'etapa de monitora. De ben segur hi haurà hagut alts i baixos durant tots aquests anys, però també estic convençuda que hauràs viscut moments increïbles, o això espero. M'agradaria fer-te unes preguntes. Al final, has après a tocar la guitarra? En tenies moltes ganes. Quines colònies recordes amb més estima? M'encantaria tant marxar de colònies sent nena, com ho trobaré a faltar? Amb quins monitors i monitores has compartit els teus millors moments? També t'has sentit acompanyada en els no tan bons? Sents que has crescut en la teva fe i en la teva espiritualitat durant aquests anys? En aquest moment jo em sento una mica perduda i tinc ganes de seguir aprenent. Estic molt contenta d'escriure't i espero que et faci una il·lusió molt gran llegir aquesta carta. Una abraçada molt forta. Postdata. La Irene ens ha proposat triar un objecte o una imatge de les nostres últimes colònies com a joves i ha estat una activitat molt interessant. Creus que pots resumir tots aquests anys en una imatge o en un objecte? No val el fular, que és molt típic. Martina.